En aquest vídeo veurem com podem utilitzar el nostre dispositiu mòbil com a punt d'accés. Accedim a la configuració del dispositiu i busquem l'apartat Punt d'accés personal. Accedim a aquest apartat. És recomanable tenir desactivada aquesta funcionalitat si no l'hem de fer servir. Habilitem l'opció Permetre l'accés. A l'apartat Wi-Fi podem canviar la contrasenya necessària per poder accedir al punt d'accés. Tornem a l'apartat anterior. Quan ja no necessitem utilitzar el nostre dispositiu com a punt d'accés, deshabilitem l'opció. Sortim de la configuració del dispositiu.